baixa. comences tu, eh? Sí, va. La meva carta més baixa seria Bugos. Uf, aquesta és molt baixa. Jo tindria, poder, Messi. Ui, Ui. ui. El anillo pa cuando? Ah! La ment, una de les meravelles de l'ésser humà. Estem connectats. Només utilitzem el 10% del nostre cervell. Fins on podríem arribar si expandíssim els límits del nostre coneixement? Les taronges es diuen taronges perquè són de color taronja? O el taronja es diu taronja perquè les taronges són de color taronja? Si et cau el sabó al terra es neteja o el sabó s'embruta? Què passa, juganeres? Benvingudes a un nou Cara a Cara. Avui posarem a prova els límits de la ment humana. Descobrirem si és possible comunicar-nos sense paraules. I per això, què millor que fer-ho que amb dos enamorats. Feliç Sant Valentí! Què us pensàveu, que no ho celebraríem? Home, estem fent un vídeo cada setmana. Hem d'aprofitar qualsevol merda. I per això segurament hem portat la parella de Catalunya, la parella del moment, per descobrir si entre ells dos es poden comunicar amb la ment. Així doncs, a què juguem? Avui us porto un joc molt divertit. És brutal. I a més, hi jugarem amb la Neus Rossell i amb en Jair Domínguez. Què tal, com esteu? Molt bé, moltes gràcies. Amb la que sorties un aplaudiment. Us porto el The Mind. Jo, tal com us heu sentat, heu dit el The Mind! Sí! Per tant, és que això ja heu jugat, no? Sí. Ara l'explicaré com si no ho sapiguéssiu, perquè la gent com que no ho sap a casa i tal. No, nosaltres fem cara de... Oh. Sí, jo em poso que paper fort, també, de que no que sé fort. res, si vas molt bé. Jo us haig de dir una cosa, eh? Jo avui em sento una miqueta com si estiguéssim a un plató de Telecinco, així en plan rosa, perquè clar, vosaltres per molta gent no ho sap potser, perquè no us coneix o perquè no us segueix a Instagram, però sou parella. Sí. Sou parella. Per ara? Bueno, i la gent que ens segueix a Instagram també diu... Ah, sí, és Home, veritat. ho peten bastant les vostres fotos quan les Quan figueu portem conjuntes, eh? Això s'ha de dir, s'ha de dir. 14 fotos que estan junts als mateixos puestos, una Però és un encara- pello, una és un pello. Ah, sí, eh? Bueno, no sé, casa seva. No sempre està amb nosaltres, no sempre estem junts. Sempre. Us havíem fet mai una entrevista als dos junts? No? No? És la primera? Ah, està Sí. bé. És la primera, és la primera. Això és maco, no? El programa. Això és Home, i a maco, més això és per maco. parlar de jocs... vull dir, És per jugar, per jugar. Això al final és Anem a jugar. jugar. Anem a parlar una miqueta, vale, de més si esteu connectats o no. D'acord. Perquè ja sabeu, si ja sabeu el The Mind, ja entendreu aquesta frase, Sí, no? sí, sí. Si esteu connectats, però abans us vull fer una pregunteta. Una pregunta que sempre fem a tothom quan comencem. Quin és, i atenció ara, Ja ho veig. Bueno, és tot molt de silenci. Jo estic patint ja. estàs apretant. Quin és el vostre joc de taula preferit? A veure, Qui vol a ella li començar? agraden molt els jocs de taula. Molt, Sí, eh? m'agraden molt. Ah, doncs així t'agrada aquest programa, ja veuràs. Què passa? Que fa poc que tinc The Mind Vale. i l'Arna Tramposa, per tant ara estic molt on fire amb The Mind i l'Arna Tramposa. Aquesta l'hem de jugar algun dia. Per tant, quin seria el teu preferit? Actualment ha de ser un dels dos. Poder és The Mind, eh? Hòstia, l'han clavat fortíssim, no? I tu? El The Mind m'agrada molt perquè trobo que és un joc molt especial, molt Vale. innovador, però el meu joc de taula preferit de tots els temps, si no comptem els jocs de cartes, és el Scrabble. L'Scrabble. Per què l'Scrabble? Perquè pots fer paraules insensates, pots fer normes, valen les paraules que ens inventem o sobrenoms que posem a amics, això és molt divertit. Noms de futbolistes. O sigui, canvieu el joc una miqueta. Canviem el també joc a la una vostra mica, manera, no? sí, sí. És així. O si no, pots jugar molt fort amb les normes i ser molt estricte amb el diccionari sobre la taula i que a més no es pot Que vingui consultar. Mario Serra. Es pot consultar només a posteriori i si no serveix la paraula et foten una pallissa. Està bé. Si es juga a Figueres. Està guai, està guai, està guai. Aquest joc és cooperatiu. Sí? Aquest joc no guanya ni perd ningú, sinó que guanyem o perdem junts. I hem vingut a guanyar. Val? Sí. Vosaltres sou competitius o no? Jo sou molt. Jo normal, eh? Jo zero. Zero. Zero Tanta competitiu. carta. Me la O sigui, suda. si no guanyem, Jo millor. si m'ho estic passant bé, m'és igual. Ah, això, aquest és l'esperit. Que bonic, això. Ah, Que molt. bonic, Per això això. sóc tan dolent al pòquer i al màgic. Sí, màgic. Què passa? M'agrada molt el Que a mi màgic. també m'agrada molt, màgic. Sí? Molt. Ostres, home, és fantàstic. Jo el meu joc preferit és màgic. Vull dir, És el que t'esperaves, eh, que sí? Clar, jo m'esperava que digués Però ha això. dit fora de cartes, ha dit. Ah, fora de cartes. Ell S'ha fora de posat cartes. ell, i no... Sí, Veritat, s'ha posat d'una manera que no servia per res, Sí, eh? Ningú però li ha dit, vaja. eh? Jocs de taula. Aquest joc, com coneixeu, però també l'explicaré per qui no el conegui, és un joc on hi ha cartes amb números, de l'1 al 100. I els hem d'intentar ordenar. Però cuidado, perquè s'ha de fer sense parlar. Pots fer minigestos, cosetes així, no sé què, no? Però s'ha d'intentar ordenar sense
parlant. Hi ha nivells, hi ha el nivell 1, que tindrem una carta cada un, i l'ordenem de l'1 al 100, depenent la carta que tinguem. I cada vegada es anirà complicant perquè tindrem més cartes, més dificultat, i si perdem, si hi ha un error, farem una pregunta d'aquestes d'aquí. Ah, i... I aquestes preguntes són molt cringe. Són molt d'aquesta salsa rosa, però fortíssimes. Ah, ja. I no les volem. O sigui, en el programa no les volem. O sigui, no les volem nosaltres. Vale? Per tant, Sou els responsables del programa. exacte, és així. Però no les volem per això... Perquè i és molt crec- incòmode, entenc. Molt incòmode. D'acord. Incòmode. És que jo, de fet, no la sé. I si es va fent així sense que es vegi gaire i el tires a terra? No, però també serà divertit, tindrà emoció. És aquell el punt de conflicte, no, que la gent dirà, Sí. espero que fallin. I Ja, en canvi ja nosaltres t'entenc. ens agafarà aquella ganes de no fallar. Clar. També diré una cosa, és cooperatiu, però si una persona sempre està fent que perdem, poder el perdedor poder sí que existeix, la figura del perdedor. I aquell el fem pringar Home, d'alguna vull dir, no? clar, si sempre hi ha en Miquel, que sempre... Bueno, no, sí que hi ha un perdedor i és aquest. Anem a començar. Va, D'acord? Barregem una miqueta. Faig gala de que sóc maco, no? fes-ho, sisplau. Sisplau, ja està, amb això jo ja estic... Amb això? Aquest és complicat, eh? Són difícils de Són complicat, de barrejar. collons. Fem un ullon. Gràcies. Ja la puc Anem a mirar. mirar. Anem a mirar i a partir de quan diguis ja no es pot Hòstia. parlar, eh? Clar, ara ja no podem parlar. Però s'ha de fer allò de posar la mà per dir... Per començar o no? Ah, fem 3, 2, 1 i fem així? Sí, sense dir 3, 2, 1. Això ho feu així? Quan tothom... Ho deia les Ja n'hi ha- instruccions, eh? Ah, això ho diu les instruccions. Vale, no les he Les va llegit. llegir, eh? No les he llegit. I ara quan les aixequem, comencem. Molt bé, no? Molt. O sigui, fantàstic. Aviam, s'ha de dir que, clar, un format televisiu sense gent que parli és raro. Però sembla molt per feina. Però al no parlar, quins límits hi havia? Perquè fem... Una miqueta... Ja. Ja, l'altre dia fem així, en plan... Sí, o nosaltres el que fèiem era acostar una mica la carta de estic venint, eh? Està a punt, està a punt. el Ara cantó, incremento, arriba, eh? Llavors, també hi havia gent que feia allò de... Que dius, no estic entenent res. No entenc res, però ho acabes entenent. Que pots dir, Sí. el meu és el 4. Sí, directament. no, això sí que no, això sí que no. Super easy, eh? Super fàcil. No, Vale, no. ara Nivell. ve on comença la que juguem. Ara comença la... Vale. Sí. El nivell 1 l'hem superat, Sí. aquest se'n va a la mierda. Anem al nivell 2. Però el nivell 2, com que això és una mica televisiu, Sí. de fet és televisió, Sí. per YouTube, però és televisió, Sí. ho farem parlant. Va. Però ho farem amb un llenguatge concret que ens dirà això d'aquí, segons aquestes targetes que hi ha aquí. Ara ho entendreu, és molt senzill. Per exemple, aquí tenim 0 és vomitar i 100 és amor. Vale? D'acord. Quin menjar és la teva carta? Vale? I hem de dir pues que 0 és algo que fa vomitar i 100 és algo que t'encanta. Val. Vale. Des de, I així has de dir, ordenarem. d'acord. Saps? Això és fantàstic. Enteneu, Però clar, no? jo no et conec a tu, jo no sé què t'agrada. Bueno, D'acord. això serà la màgia de... Però podem del parlar Alemany. i podem fer, vull dir, parlar. Només podem dir això. Ah, sí, fem això, va, sí, m'agrada. Bueno, però si ara es pot parlar. Ah, és clar, és Però veritat. només podem dir això, eh? Ah, Val. Vale, Neus, la teva carta, què seria per tu? La teva més baixa. la meva més baixa seria Collons. un llom arrebossat. O collons. Oh, carai, oh. Bueno, clar, no sé si li No agrada saps o no. res? Oh, jo ja et dic que és molt amunt, això, eh? És molt amunt, eh? Un A llom veure si tu arrebossat. pots saber. Ah, això. llom arrebossat. Bueno, llom. Ah, llom arrebossat, depèn de com He dit estigui llom arrebossat. Ha dit Arrebossat. llom, no ha dit... He dit llom Ah, arrebossat. doncs tampoc estava molt I tu, polit. el teu més baix? El meu més baix serien uns dònuts. Hòstia. Ah, però clar, depèn de... Bueno, dònuts, però bueno, dònuts seria cap avall. I el teu? El meu més baix, estem parlant d'uns macarrons ben fets. Hola! Són molt altes! Això és bastant alt, eh? Totes les cartes són molt altes. Sí. Jo crec que és la teva, no? La meva serà la més alta. Home, No, la anirà més de baixa, molt. hem d'anar a la més baixa. Hem d'anar a la més Sí, baixa, però sí. té Ah, la meva, dònuts, jo he dit la Un meva més dònut? alta o la meva més baixa? Com ho veus tu? Clar, tu el coneixes molt. Home, els dònuts li agraden, eh? Ah, doncs potser és el teu arrebossat. Jo diria que és el meu arrebossat, poder. El meu no crec que sigui. Els macarrons, eh? Crec que no. Ostres, però és El que més no baix, sé, hem d'anar al eh? més baix. És molt complicat, tu. Tira't de la Prova-ho. boca. Sí, Prova-ho. goso, eh? Prova-ho. És que el llom arrebossat també està bé. Està bé, però no, Tu, no tires un coets, moment, eh? tu saps que a ell li agraden els dònuts. I Sí, doncs que que el llom agrada. arrebossat... No, home, no em torno loco pels donuts, però m'agraden. Per tant, tu creus que la teva carta és més alta que el Jo crec que és més alta que el seu llom arrebossat. Gas, És que no gas, ho sé, ja està, cara amunt. Hòstia, però què fots? He dit llom arrebossat? Jo he dit- Escolta'm, i- si no m'entens tu amb el llom arrebossat, és culpa teva. I jo els meus donuts ja t'ho he dit que eren més alts que els seus. Hòstia! Vale. Pues l'he cagat jo. Clar, Sí que hi ha un té- perdedor, ho he dit, hi ha però això és perdedors. molt alt, eh? Ja, Clar, boig. perquè tens dit llom arrebossat. Però és que uns macarrons jo els foto un 80 i pico, Home, eh? i No, clar, tant. mira, imagina't, t'ho dic, ja l'hem cagat ja un cop. Ostres, 63, parlem, no, és que de fet la pregunta l'hauries d'agafar tu, ets tu el problema, eh? Bueno, jo l'agafo, però us la pregunto a És vosaltres. clar, maco.
Però si és ell que ens Bueno, està timant aquí. potser també la respondré. D'acord. Val, d'acord. Que no sé ni què hi ha. Potser no. També la segur. responc. D'acord. També la responc. Escolta'm una cosa, al llarg d'una partida ens anem coneixent tots bé. Sí. I estic veient que És tu que no sortint valores de- prou uns macarrons. Exacte. I a més has dit bons, no són uns Collons, és que macarrons. i això ja està molt bé, no? És un 6, És un B, Hi ha un 6. Uns macarrons, ja. Home, escolta'm, macarrons estan bé. Macarrons ben fets són 80 i pico, Com sabreu la vida professional de la privada? Aquesta encara. No morrejant-lo al mig del programa, per exemple. Seria un principi. Doncs a casa sí, pot haver-hi un borreig i tot això que hi ha. I al programa, doncs no cal. Molt bé. No, és veritat, el programa, clar, com hi havia un moment que no hi havia vida personal compartida, Exacte. i després sí. I ja està, i fem molta conya amb en Peyu, amb aquest assumpte, perquè és un tema que no acostuma a aparèixer, però bueno, la gent pregunta de tot. Tenim una part final del programa que la gent pregunta tot el que li rota, i de tant en tant, quan hi ha preguntes íntimes, com per exemple, com us dutxeu, en Peyu sempre respon bestieses que surten de la lògica, de la lògica humana. Et vaig entrevistar fa temps en un programa que no va veure ningú, Jo tampoc el vaig veure, però Per ho això, volia, ningú, és que ni tu, vull dir, D'acord. si hagués estat tu menys tindria una visita. Doncs allà va ser molt bonic, perquè clar, fa això uns 2 anys, 2, 3, post-confinament, vull dir, va ser així, I tu em vas dir que començaves al búnquer, que estàs molt il·lusionada, i que allà coneixies en Peyu, però quasi no coneixies en Jair. Fortíssim. Això és maco. És maco. És maco. És maco. Vale, doncs bueno, això era aquesta vida I tu, què professional. contesta? Doncs jo, no clar, si no no tinc no ficant gaires coses a l'Instagram i això de les meves coses. D'acord, ja està. Sí, està bé. I ara què passa? Vale, això l'hem liat, ara hem d'intentar continuar, no? Però com vols continuar si hi ha 63? Hem perdut una vida, però hem de continuar. Hem perdut una vida per ficar-la aquí. d'acord. Saps què I vull ara dir? haig de continuar amb el menjar. Un moment, ara tenim un problema aquí, perquè ara potser jo no us tenies conec un- gens a vosaltres. Vale. Clar, el meu és uns canelons. I per mi uns canelons són canelons, És que no sé. Vale, jo tinc 2 lloms arrebossats. Jo tinc un truita de patates. Amb ceba o sense? No hi ha gaire discussió, No. Vull dir, em va bé tot. És de marca blanca o...? És assinado? feta per una persona. D'acord. Jo crec que vas Sí, tu. jo també ho penso. Crec que vas tu. Vale, anem bé. I ara, clar, està entre tu i jo. Jo uns canelons els valoro molt, Doncs vaig jo, segur. Vinga, va, provem-ho. Vale, Bé! Bravo! Vale, anem pels tercer nivell. Aquí ens donen una vida més. Això està bé. Vale? I ara són 3 cartes. Vinga. Ho hem de fer, si era amb el menjar, ara és amb 0. És numerada, tal, Quin grup de música o música català és la teva carta? Ens hem de mullar fort aquí, Hosti, merda, m'hauré de mullar molt, no? Ostres, jo també. A mi no m'agrada mullar-me gaire, a més. Doncs no pateixis. Doncs, noi. No pateixis perquè a nosaltres ens és igual tot. Sí, no passa No res. vindrà d'un enemic més. T'agrada tant el cartró com a mi? Segur que no, però si t'agrada el cartró, Mazom! A Mazom tenen molts jocs amb molt de cartró per donar i per vendre. A més, Mazom són els patrocinadors oficials d'aquest programa. Tenen botigues tant online com físiques. A Galeries Maldà Barcelona, a Bilbao, i allà et poden aconsellar millor que jo. Quedeu-vos fins al final del vídeo per descobrir descomptes fantàstics a les seves botigues. Ara comences tu, Sí, La va. meva carta més baixa seria búhos. Aquesta és molt baixa, Aquesta segurament és molt baixa, La meva baixa és taburete, o tamburete, o taburete, o... Escolta'm, si no saps tu el nom, què vols que sapiguem què és això? Sabeu qui són o no? Sí, Taburete, no? Es diu? És el fill de Bárcenas. El fill d'en Bárcenas, que són com uns pijos madrilenyos. És molt baix. Uns pijos madrilenyos que fan una espècie de, no sé, rumba. No sé què és. Rotllo Melendi. No sé què és. Vale. Jo tinc aquí un Masoni. Home! Sí, tinc molt poca cultura. Bueno, Per tant, la meva, jo crec que la meva seria... És que si és més baix que això, el búhos, poden plegar ja, Bueno, intento. Coroi, sí que li agrada poc. Sí. Deu ser més baix. Coroi, tu. Ostres. Aviam. Ara van els teus búhos. Doncs van els meus búhos. Sí. Carai, tu. El meu següent no està molt lluny d'aquell cantant. La Montserrat Cavaller. Hosti, però aquesta cantava molt bé. Aquesta va cantar amb Queen, Aquesta a mi això ja m'ha sumat cap a 90 Doncs punts, escolta, aquella. si està a prop, ja està. Cara de Bueno, sí, jo fico aquí. Val, d'acord. Doncs Sí? jo crec que Ho hem fet el bé? teu meu és més baix Masoni. és Masoni. Doncs el meu més baix crec que és... Gertrudis. Doncs posa Clar, és que a més tu ets músic, hòstia, tu saps molt d'això. Masoni. Això meu són l'Escruet. Vale. Però és que el problema és que l'Escruet
per com ets tu, les com cruets soc jo? serien més o menys el que tinc jo. Ah, sí? Oh. Ara, actualment, Sí. La senyora Tomasa. Senyor... la senyora Tomasa. Actualment. Actualment, doncs jo crec que has de tirar tu. És bon nivell, eh? Què? Vamos! Molt bé, no hem perdut cap vida, Aquesta és bona. Se les ha escrit ell. No l'he escrit jo. no. O sigui, jo demano que no sàpiga res. O sigui, jo vull va, estar va, aquí va. com vosaltres, D'acord, Al mateix perfecte. nivell. La boda pa cuando? El anillo pa cuando? Ah, endavant. Ja sap... No, endavant. Endavant? Vull dir, no, que ja sap la seva resposta. Endavant! Vinga, anem a millor, vinga. No, endavant que parli, No, perquè ja ho hem dit sovint. No, Ja ho he dit sovint. Sí. Això és una cosa parlada. És una cosa que s'ha parlat. No, però a veure, els casaments tenen... Un casament té molta cosa darrere, Sí. no? Vull dir, Protocol. de protocols i de coses que no... Ara ja no es fa tant així, però bueno. No, però fan coses pitjors, aquelles merdes que casem de blanc vestits a la platja. Bueno, sí, Sí, Vicente i sí. tal, sí. Però aviam, contesta. No A Catalunya sé què està anaves a dir, esperant. no sé què anaves a dir, que, però- que si un cas, o sigui, ajuntar gent sempre és maco, gent que estimes, i ja està, però no és cap, això no és un casament. No, un dia s'ha de fer alguna cosa, s'ha de fer una cerimònia de no ens casem. No ens casem. Ja Però està. convidar la gent igualment, perquè Sí. hi ha una cosa darrere els casaments que no ens agrada gens, que No. és que la gent hagi de pagar per hipotecar un temps que és seu i a sobre... Bueno, no, ho trobo horrible. Molt malament, això. Molt malament. Molt malament. No feu pagar la gent per anar als seus casaments. No us caseu, Deixeu tampoc. estar la gent, no decidiu. Clar. No marqueu la gent de les persones. Clar, el 14 d'agost, però si sóc sí, el 14 d'agost, als però sí. Maldives, però què m'estàs dient? És que clar, no s'hi val això. No poses horari perquè... Va, escolti, no No, pot ser això. no ens No ho interessa, feu, això. no ens interessa. I llavors, clar, els diners, et convidem. No m'estàs convidant, estic pagant fortíssim jo, No, això no. Convidem, però porteu-vos el menjar de casa. Sí, Carmanyola. No ens interessen els casaments. Bona No. tarda. Bona tarda. Vinga. Vale. I un cas el dia 3 de juny. Oh! Aquesta és la targeta. Llavors, ja. 0 és Home! miau de gat i 100 és xiscle de dinosaure. Quin soroll és la teva carta? Si un és... I l'altre és... Soroll. D'acord. Això està Puc xulo, començar ja? Què tens? Sí, quin és el teu més baix? El teu és molt baix. El meu és un... El més baix. Carai, val. Sí. Vale. Crec que sí. Jo Crec que és, sé. però no sé, no hi he jugat mai, Però et diré una Vale, cosa, vale, espera't. feito. Abans que tu facis res. Encara tu en tens tot i una. No, ser- jo no vull fer res. Jo encara. faré. Quin és el teu més baix? Ah, sí, és continuació. Això és continuació, El meu de després seria... Miau! O sigui, no està gaire separat, tampoc. Miau! Ah, ja és un miau, ja és una mica més profund, El meu més baix és... Sí, és el teu. I a més està afinat. Ah, molt bé. Sí. Hosti, però un És que és molt moment. greu, però què li passa a aquest gat? És com el teu, és com el teu. No, però escolta, I he fet... Doncs és això, és... Miau, au, au. Això és que s'està desinflant, aquest gat. Aquest tio ens està fent no, de tant malament, no, fes. Oh, No. Ah, sí? No! Merda. Que la que tenia molts dubtes, realment. Bueno, una vida menys. Això ja s'està transformant, Teu? També? És perquè Quin ets un has home. fet aquí? Oh, pobre Doncs gat. el meu és... Oh, és És aquest. bastant. Home! Home, El més baix ara és... però què O sigui, passa? fa així. Fa com cinglots. Està constipat. Ah, li toc... S'està començant a transformar. D'acord, doncs va, Vai, no, vai. fes. Crec, Bé. Crec que jo no estic aquí encara. No hi ets, aquí? No. El teu és... Ja està... Què fa el Ja teu? fa por, Què fa? Fa. És que clar, ell va dir que fem nosaltres, però... Ja comença a estar una mica així. Sí? És petit. Està fònic. I el teu, què feia? Aquest fa por, No. Aquest és molt alt, No, aquest és Bueno, alt. però perdona, puc fer... No. És veritat, va, no, va, ara va, vaig jo, va. que he fet... D'acord. Vale, Està reformat, vale. Està I ara bé. quina la té més baixa? Perquè Ja clar... el meu més baix és... Uah! Aixecant-se, Ja de 4 vots fent... Però com està el teu, Estic fent... Una persona et veu i corre molt fort. Sí. El meu és molt mal parit, És d'aquest que va... Saps què és? Sabeu, no? Sí. Sí. Que tira veneno? Sí. Posa aquest. Bé. Vale. Vamos! Però quantes n'hi ha, Déu? N'hi ha unes quantes,
Bueno, veiem aquesta, cada vegada van més cringe, suposo, Hòstia, quin és... Bueno, això... No haver vingut. No sé, ni la frase li ha sortit. No. Home, entenc que sí. Us discutiu mai? I quin és el vostre tema principal de discussió? Doncs no discutim gaire. No, és molt curiós, això. Quan porteu? Toco ferro. Un anyet. El que toca. Esteu aquella que fas encara maca, collons. Sí. No discutim... És que no t'ho sé dir. I mira que treballeu junts, que això també Sí, és un lloc que també... t'anava a dir, però la feina és difícil. Home, és difícil discutir. Sí, no? Això és veritat. Complicat discutir la seva feina, a part després cadascú té les seves feines paral·leles. Sí, clar. Per tant... Està, pot ser així, És que no, és que clar, però jo no s'ho creurà, però de veritat que existeix això, que ho sapigueu tothom, Sí. que això existeix, d'acord? Faig primer la primera... Sí. Qui va fer el primer petó? No sé si coincidim, però va ser conjunt, diria. Jo crec que sí. Sí, Així, pau. Sí, així És com saps els pel·lis que t'acostes? Bé, no sé si el recordes tu. Sí, home, cony. Doncs sí, crec que va ser conjunt. Sí. Aquestes coses més aviat són conjuntes. Sí, no? És molt estrany. No sempre. No, ja ho sé que Ja no ho sempre. que vas- Perquè tu Així. com va ser el teu? Vam quedar 3 o 4 vegades. Sí. No ens vam quasi ni tocar. Saps aquelles barreres Sí. que no es traspassa? No? I després quan es traspassa ja no hi ha manera de deixar-te. Vale. Doncs hi va haver un moment que li vaig dir no sé com va anar, m'agradaria fer-te un petó. D'acord. No sé si fins i tot em deixes o voldries tu, Demanant- sí, com això demanant és molt- permís. Vale, d'acord. I ella em va dir, ella estava molt nerviosa, em va dir, ho podríem intentar. Jo alguna vegada he arribat a dir, cuidado, em falta pel petó. Sí, Sí. Així. Sí. En el seu cas no, però... No, però clar, ella és de fer primers passos, quasi sempre. Bueno, Sí. bueno, això va bé, va molt bé. Sí. I ara, una miqueta amb la mateixa lògica, però ja més avançada, Ui, qui va dir el primer t'estimo? escrit o parlat? Dir. Dir. Dir, Endavant, que xeu l'estona jo. No ho sé. Poder jo? Tiro de la moto? No ho És recordo. que no ho sé. Jo crec que va haver un moment de jo crec que t'estimo. Sí. Pot és ser, veritat, que és sí? veritat, Va. Ui, és veritat, És que és bonica, jo crec que t'estimo, és maco. Sí, perquè a més, clar, no sé, no estàs segur tampoc, no? Sí, Vull dir, és una és persona amb qui veritat. treballes. És un canvi Sí. fort, clar, al final. És un canvi això, fort. Sí. Jo crec que... Sí. Sí, és veritat. Sí que hi va haver una conversa com... Jo Sí. crec que es va parlar, sempre es parlem. Sí, sempre ha sigut tot parlat. Tot parlat. Bueno, tot aquesta no. ha sigut- No. Bueno, Hi va haver coses que no es van parlar. Què? No, sí. Vull dir que... Vale, deixa'm estar. Corazón, corazón, s'ha acabat per avui. Us porto un regal d'Amazon, que és la botiga que ens patrocina, Aviam, que què és el Dimine Extreme. uala! Vale, espera, abans que m'he deixat una cosa. Mira. Ai, tu. Aquest serà per vosaltres. Val? Vale, que és el mateix, però més diferències. Uau. Hi ha una que és cara... O sigui, has d'anar del 100 al 0, l'altra has d'anar... O sigui, hi ha una que va cap aquí, l'altra va cap allà, saps? Has d'ordenar al revés. Bueno. I a més també hi ha una que és cara avall, hi ha diferències. Vale? Aquesta el regalo a tu, Moltes gràcies. tu ja ho entendràs. I això m'agradaria que ho firméssiu. Ho firmem aquí dins, vale? Sí. Perquè això ho sortejarem. Oh, que bé. Aquest el sortejarem. Perfecte. Vale? A vosaltres us donarem aquestes cartetes també. Perfecte. Vale? Però a la gent de casa també les tindrà. Oh, que bé. Vale? Perquè també podeu jugar de les dues maneres, la manera normal, la manera a què juguem. Traureu el sorteig en l'Instagram, com sempre, tot això. Boníssim. I tu Sí. tens un regal sota teu, és com el tio. Sota Ara meu? fliparàs, Sota la Estàs a cadira? punt d'al·lucinar, Mira. Què és aquesta meravella? Què és això, Geria? És una caixa de cartes de Màgic De Commander. de Commander, que és un format divertidíssim Molt i que divertit. recomano a tothom jugar-hi, de la Guerra de los Hermanos. Tens aquesta? No. La Mishra? No. Aquesta és una de les baralles més ben valorades del món de Màgic de Commander, o sigui, de les més completes i de les més top. Això crec que és De fet, el aquesta la millor. tinc jo Sí? i l'he feta i ja t'ensenyaré. Jugarem un dia? Si Jugarem un dia a vols, di que Commander? vulguis. Ja jugarem a Commander. Ja jugarem a Recordem Commander. allò. Ensenyaré a cartes. jugar a la Neus, ja jugarem a Home, Commander. m'agradaria fotre un quadre, Home. Doncs Que res, bé. així es pot jugar Moltes amb una gràcies. extensió diferent de la que teniu, Sí. que no sigui la mateixa, que si ja la teniu ja està. I res, tu sabien que també et faria gràcia... Home, que són no, no. mazoms, o sigui, això és de la botiga.
Fantàstic, molt contents, tu. Que bé, tu. Res, us ho ha passat bé. Molt? Gràcies per Molt. venir, I tant. seguim veient, perquè el búnquer està molt avall, molt avall, Sí. molt al fons, però estem a prop. Estem a prop, Sí. sí. Estic creuant. És un cop d'ascensor. És un cop de sensació. Merci per venir, A vosaltres? Gràcies. Adéu. Bueno, doncs això ja està. Ens ho hem passat teta piruleta, amb la ment, sí o no? Si voleu trobar aquest joc, el trobareu a la descripció, a l'enllaç. I allà a Amazon, com sempre, trobareu molts i molts jocs. I si us feu patrons, podeu ajudar en aquest programa a tirar-lo endavant. I a més teniu descomptes fantàstics a les seves botigues, jocs sorpresa, podeu venir aquí de convidats o venir a mirar, moltíssimes coses més. Mireu i ens ajudareu. Res, Joel, això ja està. Que vagi bé. Talla, tio.